estem aquí, no? Truca'l, tio. Tio, el que vulguis, tio. Truca'l, tio. Per nosaltres dos? Si no estem a punt de començar un vídeo ni res, Què tio. va, tio? I la peli? Sí, va, la peli. L'àudio aquest és més important. Ens agraden molt les pel·lis i som molt amics. Crítico 3. Però estem molt ràpids. Què tal? Els Crític 3 potser ho esteu veient per Nadal, o potser per... no ho sabem quan ho estigueu veient. Setmana Santa potser sí. Potser Setmana Santa? Potser sí. Bueno, aquí estem un altre cop als Crític 3. Què tal? I anem Fent el que més ens agrada. Home, anar al cinema. Sí. Ens agrada anar al cinema a veure pel·lícules que ens agraden, no? Ara, com la d'avui. I jo haig de dir que és una pel·lícula, al principi d'any vaig dir va, pues em ve de gust, te'n recordes no que et vaig dir? Pues em ve de He vist el gust. tràiler, em vas dir. És veritat. He vist el tràiler i em motiva. És veritat. I amb totes aquestes ganes, sabeu què faig? M'aixugo el cul, perquè avui em fa un pal anar a veure... Vaja! Los secretos de Dumbledore, Grindelwald 3. Animales fantásticos... Els secrets d'en Dumbledore! Que tot s'ha de dir amb la veu de Voldemort, Lamentable pel·lícula. Com ho saps si no l'has vist? Pots no condicionar els espectadors, sisplau? Us faré una sinopsi i em dieu de quina pel·lícula és, d'acord? Un tal professor Dumbledore agafa un estudiant de Hogwarts per anar contra un mag dolent. Harry Potter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Secretos de Dumbledore 1, 2, 3... Quina és? Vale, perdona, però si m'estàs parlant de sagues repetitives, entrem a Star Wars, si És vols. que us juro que avui he anat a Google i va ficar la sinopsis d'aquesta coseta. I què diu, i què diu? Va, i què I diu? ficava exactament això. El profesor Dumbledore y su estudiante favorito no sé qué Qui? contra el mago oscuro Voldemort 2. I he dit, pues venga. Doncs no. Ni Voldemort 2, ni un estudiante no sé què. Estudiant es diu Newt Scamander i el dolent és en Grindelwald, Grindelwald, quin nom. que és l'ex-amic d'en Dumbledore. Ex-amic Que profund. Ex-amic i amant. I segons la J.K. Rowling, ella ha decidit unilateralment, sense explicar-ho a les històries, que personatges de les històries de Harry Potter eren homosexuals, eren negres. Però així sense avisar-ho de cop i volta Sí, ha dit... perquè ha vist un tuit i ha dit no, és que... És que ho heu entès vosaltres, Ara! És que ho heu entès vosaltres, perquè jo quan estava escrivint això, Jo ja ho vaig pensava. posar textualment. Això és cutre? O sigui, és pitjor que no dir res. Exacte. Qui no estigui entenent el tema, es veu que en Grindelwald i en Dumbledore eren com millors amics, però també amants, no? I la manera d'entendre el món era tan diferent entre ells dos que al final això els va... La manera d'entendre la màgia. El problema era que en Grindelwald volia que els mags, com estiguessin una mica, saps, això, per sobre, per què parlem com que tenim en més passat? poder, doncs són millors. I en Dumbledore, en canvi, era que no, la màgia, el ser més poderosos havia de ser per un bé comú. És a dir, s'havia de fer servir per que tothom visqués bé. I això els va acabar separant. A tot aquest preludi que estem fent no estem entrant en la temàtica important, que és els actors, Adrià. Qui actua en aquesta pel·lícula? En el paper de Newt Scamander és el mateix actor que feia les altres dues pel·lícules. Eddie Redmayne, val? Sí. El recordareu de pel·lícules com La teoria del todo, Los Miserables, La xica danesa... Llavors tenim també a Jude Law fent de Dumbledore. Aquest m'encanta. canvi que de cop van fer també un Dumbledore amb la mateixa edat ser el guaperes de l'escola, Va passar. i en canvi a la saga de Harry Potter Sense era un calça vell. crèpit. I Vell, han passat sense menys de calçotets vida. i amb batamanta tot el dia. Has de ser director d'escola. I li va caure com Es va fer vell. una manta flotant a l'aire. Va fer... Batamanta. Es va fer vell. Ha fet pel·lícules com la saga de Sherlock Holmes, ha fet de Watson. Ha fet pel·lícules com Enemigo a las puertas. Home... Anava a dir, és que, com dius abans, a Watson, que enemigo a les fucking puertes. Mireu-la. mítica. I Quina pel·lícula més bona. aprofito per recordar-vos el rànquing bèl·lic que tenim de fa molts anys. I també tenim hi ha hagut polèmica. I és que resulta que l'antagonista d'aquesta pel·lícula, Grindelwald, la 2 també va ser Johnny Depp, però entre la 2 i la 3 ha passat que Johnny Depp ha tingut aquell judici amb la Amber Heard de maltractaments entre ells, que ha acabat amb que Warner ha decidit que Johnny Depp ja no farà el paper de Grindelwald. I que llavors han agafat a... A qui han agafat, Adrià? Ui, Oriol. Amor.
Mads Mikkelsen! Amor incondicional! Sí! Amor incondicional! Un tio que, perdoneu-me, però en aquest cotxe pixa colònia. Oh, que no me la colònia. bec, I aquesta colònia. el recordareu... Es banya. Que bo que ets! Ha fet pel·lícules com Fa tan bona. Otra Ronda, aquella pel·lícula que no sé si boníssima, que hem això no anat a l'he veure, però no sé si hem fet vídeo. No hem fet vídeo. Vale, No doncs la hem vam fet anar a veure, molt bona. Jordi, i aquesta pel·lícula tan polèmica, qui la dirigirà? Ràpidament, perquè el meu aquí company Adrià ha robat Ha exhaurit la meva tot el secció i tampoc ja tinc molt a dir. La pel·lícula la dirigirà David Yates. Mentida! Qui dirigirà aquesta pel·lícula, Jordi? Jo que t'arreglo-li. Ah, exactament. Perquè ella dirà, sí, David, això no m'agrada, pots No. una altra cosa. Però bàsicament, David Yates, que és el director de la 1, de la 2 i de les Harry Potter 1000. O sigui, des de la 3 crec totes. Vull dir que com a mínim el tio coneix el que toca. Anem a expectatives, va, Adrià, què en penses tu? Jo tinc moltes ganes de veure varetes. Vale? És veritat que la L'únic que 2 vol anar a veure, no em va agradar, però a mi el lore de Harry Potter m'encanta. I qualsevol producte, allà em tindràs. Val. A veure, jo he de dir que vinc amb expectatives mitjanes tirant cap a baixes, vale? I no és perquè sigui un hater d'aquesta saga, a mi la 1 em va agradar molt, vaig trobar, hosti, que guai, es fotran a Harry Fresca. Potter? Sí, perquè a mi el tema dels animals en general, les bèsties, m'encanta, no? Jurassic Park em flipa... Ara, he anat veient com la 2 em va semblar un pet podrit, perquè estava, bueno, d'allò, és com que s'estan retractant de l'aposta que van fer al principi, i a mi això em toca molt la pena. Estàs fent la crítica de la 2 o la Sí. crítica de la 3? Ja l'està fent la 3, anem a dir-ho. O són expectatives? Són expectatives. Expectatives Vols crítiques. posar la nota ja? Crítiques No. expectatives. Jo haig de dir que quan abans anem, Que abans no ho ens has dit. traurem de sobre. Ah. Així que... Som-hi! Som-hi! O sigui, caca. Sí, evidentment no vull veure-la. A algú no li ha quedat clar que no vull veure aquesta... És que... És que és indignant, Està- aquesta Va, actitud som-hi! és de Que merda. està bé. Adéu. Va. Me cago en Déu la mare que em va matricular. Mire... Però quina pel·lícula que hem de veure, tio. La última. La última, La última. Mare meva, tio. Mare meva. Obliviate! Què, us ha agradat la pel·lícula? Bona, No... No, Què tal estàs? Molt bé. Sí? Sí, heu sortit contents. Què hem de dir? Què havíem de dir? Pues bé, no? Diem que bé. Sí. Sí. Nota així que jo que li fico. 9. Cap a dalt. Sí. Vale. Us ha agradat? Bueno, m'heu dit això. No, pues a tope, a tope. Vinga. Tira. El pròxim cop que vagi a veure una pel·lícula d'una saga vostra, actuaré amb la mateixa mala actitud No, que és s'ha veritat. actuat en De aquest què ens cinema. estàs Ja, acusant? un moment, ja no us De- parlo Oh! de soberbia, us parlo d'arrogància total. Arrogància de gent al costat fent... Oh, agafat amb pinces, on vas amb això? Surto de la peli i em van dient en varetites. És que sou uns bulers Amb baratilles. de manual, Amb Bullers de manual de Harry Potter. Increïble. O sigui, insuportable No estic durant d'acord. tota la pel·lícula. Després d'aquesta rabieta, És que vaya tema, tio. començo dient que té aquesta rabieta perquè la pel·li és una merda. No estic d'acord. La pel·li és una merda. No estic d'acord. Què dir d'aquesta pel·lícula? Incoherències, tot el rato. Tot el rato. No m'ho negaràs, Adrià. No té ni cap ni peus el que fa ni al final, ni al principi, ni durant Però que cap m'has de dels convèncer a mi. personatges. Això comença a J.K. Rowling. No té cap ni peus. Hi ha hagut 2 escenes que m'han flipat, ho haig de dir, però la resta jo m'esperava alguna més que, no sé. Hi ha poca màgia. Hi ha màgia molt senzilla. Màgia de... Perquè tu en saps, no? Saps el que és més difícil o què no? Expert. M'ha agradat, això crec que ho compartirem tots, que és la part dels animals, les bèsties fantàstiques. Evidentment. M'ha És que és encantat. el que val la pena. Però quin problema hi ha? Si és que és el que val la pena. Que hi ha 15 minuts. Sí. Hi ha 15 minuts de bèsties fantàstiques. Com a I dius, molt. me caso en nena. Com a molt. I no és per hater. Hi ha hagut coses que m'han semblat xules, però haig de dir que la saga Harry Potter sempre té un punt d'originalitat que aquesta és que ni l'he vist.
molt mal regust. Jo sí que l'he vist en aquests 15 minuts. En aquests 15 minuts, sí, és veritat que aquests 15 minuts han estat superoriginals i molt divertits. Vale. Jordi, Jo no he dit res encara. Per això, no, tu acaba. has fet un discurs Bé, d'una hora. No, però és que Jordi. era un discurs de mala actitud. No. Primer que parli en discurs Jordi. reivindicatiu. Primer que parli en Jordi i després tu Jo he acabes de de dir muntar. que em Jordi. reafirmo amb les meves expectatives. És una pel·lícula que brilla en els moments dels animals. És una pel·lícula que brilla quan el seu protagonista té alguna a fer que no és llapar-li el cul a l'Albus Dumbledore, perquè si alguna cosa he tret d'aquestes 3 pel·lícules és que el personatge és que ara em cau malament. Crec que és un Fa rabieta. Sòmines, Qui? a l'Albus Dumbledore. Ah, sí, això estic 2, d'acord. crec que és un penúries, tota la pel·lícula fent-se el Ho hem punyetero dit, víctima el i que la gent penúries. es jugui la pell per ell. I ell, és que diuen que és el mag millor del món mundial, i és que no ho he vist. És que encara no ho he vist, ni a les pel·lis de Harry Potter ni en aquestes. No ho he vist. Tant de bo... És que no li posaré la nota a la pel·li, us la posaré a vosaltres. Vale, un moment. De la mala actitud que s'ha tingut en Vale, un aquestes... moment. Tant de A més, bo... he pagat jo les entrades. De veritat. Sí, és veritat. És una pel·lícula que va intentar arriscar, van veure que potser no tenia tanta tirada i han dit anem a treure Hogwarts, anem a treure Dumbledore, anem a treure Anem a coses fer que els trailers. fans coneguin, Anem a fer trailers. anem a treure coses aquí per vendre entrades perquè els fans de Star Wars... Ai, de Star Wars. Els fans de Hogwarts diguin oh, i ja està. Avui Ja està. et diré una cosa final i crec que ens donarem la mà i ens abraçarem. No, presentador, puc parlar de la pel·lícula que més esperava Sí, aquest any? totalment. Perquè és que estic al·lucinant. Perdó, però és que en Grindelwald tan dolent, O sigui, quina censura hi ha d'aquest cotxe. Al final, en Grindelwald farà alguna Estic flipant. farà de dolent, és que no ha fet ni de dolent. Amb tots vostès, Adrià, Bueno, bé. amb tots vosaltres, el gran defensor de Harry Potter, Adrià Martínez. hola, què tal? Per fi. Oh, mare meva, quina sarta de supèrbia, eh? Oh, mare meva. Bueno, a mi, la pel·lícula, ni fu ni fa. Uau! És una pel·lícula que, com molt bé heu dit, per mi té coses bones, i és que... Explica-les. Hi ha varetes, això evidentment. Ja està, això és un... Hi ha varetes, el fet que el dolent tingui un poder i haguem d'esquivar aquest poder m'ha agradat. Les bèsties fantàstiques m'han agradat. Què passa? Que et venen una trama principal que te la presenten i te l'has de creure. És a dir, una trama política que de cop et trobes T'has allà. trobat de cops, això? Tens dues trames, Cal el desenllaç. mateix de sempre amb bèsties fantàstiques. Tens la trama de les bèsties que ja ha quedat reduïda a un trosset. 15 minuts. A un trosset. I És que la és trama principal el més que, interessant. que no està ben feta. Que no està ben feta. I no és perquè, ojo, la història és bona. Sí. És que la història a mi crec que està bé. I una pel·lícula Però està explicat com el cul. on el dolent té un poder molt important que has d'esquivar, mola. El que passa és que acabes al final i dius, i tot això per què ha servit? Per res. Estic content perquè, tot i ser la teva pel·lícula més esperada, has fet aquí un... Igual que vas fer amb Crímenes, ara veurem les notes, també t'he de dir, Adrià. que no això confio. És un altre tema. És que... Estem parlant de dos temes diferents. Una cosa és una crítica, l'altra és sacrificar una pel·lícula. L'altre és el que el cor pensa. Exactament. Paro el motor i això vol dir que Ostres. les valoracions. Adrià, començaré jo per treure't la tirita. D'acord. Val? Estava pensant l'ordre, però he pensat, fes-ho tu ja, i així ja ens ho traiem de sobre, vale? treu-la. Jo amb 3 Mira, i ja mig, em vaig... val? Ja l'he dita. Em sap greu. Em sap greu. No la puc aprovar, m'he estat avorrint. Cap problema. Adrià, I t'entenc estàs de bé? debò, perquè jo m'he hagut de menjar un Rise of Skywalker. Ja t'avanço que jo aquesta pel·lícula la provaré. Ho respectaré, ho respectaré. Tu què? Jordi, Ostres, tu què? la foscor i la llum, no? M'ha de cantar cap a una, les dues. En el cinema estaves decantat cap a mi, increïble. Al cinema estava bastant a Amb l'ombra, l'actitud. he de dir, però... És que a mi m'agraden molt les bèsties fantàstiques, Oriol, Jordi, 15 minuts. 15 minuts! Sí! Aquesta pel·lícula per mi té que dar el mateix que Star Wars 9. Per tant, per mi aquesta pel·lícula és un 5. Còmode, còmode. Però hi ha hagut un moment que he vist un animal que m'ha flipat tant, que és el que m'agrada És que és i el bo. que m'encanta, el que m'ha retornat a la primera, Ojalà que hagi fet la pel·li que en d'això. aquesta pel·lícula li posaré el mateix que Crímenes de Grindelwald i li posaré un 6. Oh, yes! Ho respecto, però em sembla lamentable. Hem compartit Un moment, renecs. un moment.
Potser m'he passat. Patades. 5 i mig. Val. M'he passat. Adrià, 6,8. Apurant, Adrià, Li va posar un saps què 7, et dic? No, és Que que crec- no és veritat, 6,5. És la mateixa nota que jo a Rise of Skywalker. T'he dit que ens ho seria. De debò, Miquel, fica-ho. La mateixa nota que Rise of Molt Skywalker. bé, nois. Estic orgullós de vosaltres. Ara ve un moment dur, Best-seller igual que a la buixeca. t'abraço, també et tiro un gerro d'aigua freda perquè hem d'anar No, això no m'importa. a la conclusió. No som Està bé, no s'ho mereix. Val, doncs. Anava a dir Chachi Piruli perquè... Sí. Hosti, com negocia, Uah, és És l'acadèmia, és l'acadèmia dels És que no podem acabar un Harry Potter amb un Imagina't. Els meus collons que no, Ja us dic. Si cal li fico un Que em cardo un imprescindible. Excelsior aquí, Bueno. Bueno, va, els Crítico 3. Hem decidit que aquesta pel·lícula és... Un peix bullit! Ostres, tu! Ho dic amb un somriure, però amb el cor afligit, perquè de veritat que em sap greu el que estan fent amb aquesta saga amb tant de potencial. Jo, vull dir, sempre faig el soc hater de Harry Potter, però entenc perfectament que a la gent li agradi i em sap greu que agafin sagues, com ho han fet, també van fer-ho el seu dia amb El Senyor dels Anells i van fer les 3 del Hobbit, que són un pet. puta merda. A mi em sap greu. Des d'aquí vull enviar un missatge a la J.K. Rowling. Sisplau, el teu moment es va acabar. Llavors, ja ens has donat Em despreci, Ens has donat aquesta història, que ens va agradar molt, que ens ho hem passat molt bé, que nens d'abans, d'ara i de després seguirem llegint I somiant, i somiant. en que els arribi una carta. Sí, i jo seguiré somiant, però és que no et necessitem. Harry Potter i la saga de Harry Potter pot volar sola. Em sap greu que hagi estat així amb un regust agradós, Agradós, però sí. el cinema és així. I com així. diu l'Adrià a una entrevista que vam fer a Ràdio Badalona, has de... Ei, molt guai. Ara som... Connectats. S'han de veure pel·lis dolentes per valorar les bones. Exacte. I no passa res. Bueno, a tot això, també tenim Instagram, Twitter i Telegram, que ja som 50, crec. Sí! I si heu anat a veure també varetes, digueu-nos als comentaris que n'heu pensat. Què us ha semblat aquesta trilogia? Us ha Sisplau. semblat realment Necessària. necessària? Us ha agradat? Us sembla la seqüela també Sí. de Star Wars, que potser les dues sobraven? No, jo no crec que s'obri res. Simplement fes-ho millor. Ja està. Exacte. És veritat. Bueno, Vale. Bona setmana! Adéu. Surto de la peli i em van dient en varetites, és que sou uns bolers amb baratilles. de manual,